Catalunya Ràdio, amb Mònica Terribas. Bon dia i bona hora. Com tindrem el dia? Més tranquil, sembla si avui és el darrer dia de la estabilitat. Més algun ruixat aquesta tarda, ja d'una forma més focalitzada, no tan abundant ni intensa, prop del Pirineu i Prepirineu, amb irregularitat, ni tros amb l'extensió d'ahir, i en definitiva aquest temps, com dèiem, més plàcid, de moment amb un matí assolellat i algun pas de boira cap a està servida ara mateix i d'ahir destaquen les pluges caigudes mínim no són de 3 observatoris als 47 d'Espinelves o els 43 de la muntanya de Montserrat. Парк, там просто гулять в бесплатном парке пока.
Banda fałszywa. La moda di Messina Jo ho dono tot pel considerat germà, però el germà deixa de ser-ho per un gir inesperat. Si ningú t'ha fallat, tens sort, però espera. El temps per l'anar separarà de dos col·legues. L'amistat és com una cosa cega, si la vida és un casino en el que no pots entrar si no tens monedes. Pena i tristesa, l'únic que m'acompanyarà. Si tot se'n va a la merda, tingueu clar. Ningú pot ser l'au dins meu, que és difícil d'arreglar. I no soc l'escollit de Déu, tot i que l'he sentit parlar. Anem amb l'últim tema ja, per acabar. Wanna set the world on fire? No, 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 no. I just wanna start the flame in your heart. And in this heart there's still but one desire. And that one is you. Know what they're gonna do. I lost my ambition of worldly acclaim, 'cause I just wanna be the one you love. And with your admission that you feel the same, I'll have reached the goal I'm dreaming of. Believe me, I don't wanna set the world on fire. No, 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 no. I just want to start a flame in your heart. we wanted to show the worship of the sisters. Dios para darme un euro y solo un coco viejo que explica sus sucesos con el ímpetu de un niño cuando habla de sexo. Y a estas alturas ya no sé quién son los míos ni mi gente. Fumo y llega el apalanque, amanecerá pronto aunque no vaya a acostarme. Pa' llorar en mi hombro ya es demasiado tarde. Estem aquí disfrutant de la festa o no? Sotmesos a la mandra, com tardes a diumenge, grosses les penes mentre nenes que se'n vagin. I encara que vulguis fer-ho, les fitxes del tablero mai es mouen soles, enginyes forts i hores. Les mato com si fos veneno, ei nen, no siguis raro. I què més dona, si sols no aguantes una imatge? Doncs que imaginin, al marge de qui som i d'on venim, deixem anar els sentits en sentit sort. Em trenca l'ego, et deixo a part, saber que no sóc més que una molècula que fa això fort. I porto el rap al cor i sé que s'estima amb el cor. Un amor pur, on no té lloc el rancor, però la foscor i guanya el curs. Игорь, смотри туда. И как тебе поездка в Барселону на конференцию? Здесь круто, очень. Володя, сидят еще. Давай, я скажу, что Игорю поездка понравилась. Конференция была очень для него интересна. Было много классных выступающих. В принципе, Загмастер оказался не таким крутым, как казался на первый взгляд, но в принципе тоже неплохо. Это мне поведал, естественно, Игорь сам. То есть, давай, Антон. Игорю конференция, я думаю, очень понравилась. Первый раз за границей, поэтому ему все интересно. Много классных докладчиков на конференции. Отличная погода, хорошее настроение. Все едят, выпивают, веселятся.
Пройдем красиво. Мы погнали. Это был классный телефон. Чего я? Пойдем в гостиницу. Этот фон классный. Смотри. Пальцы порезал.